Dos centres educatius de l'Hospitalet, l'escola Joaquim Ruyra de la Florida i l'Institut Rubió i Ors a Can Serra han participat aquest cap de setmana en una trobada de la xarxa d'escoles sostenibles a Manresa, on han presentat dos projectes que fomenten la consciència ecològica de l'alumnat. L'escola Joaquim Ruyra té en marxa un projecte mitjançant el qual reciclen i reutilitzen les ampolles de plàstic, tot omplint-les de materials tous com paper d'alumini per fer totxos sostenibles. Arran de participar en el projecte d'art i sostenibilitat de Matacavalls, es van plantejar fer un projecte propi al centre. Llavors el nostre projecte serà construir una caseta al pati amb aquests totxos, juntament amb un material també sostenible que seria l'adobe, que és com es fabricava antigament les cases. Aquesta caseta serà pels petits i les petites de l'escola, sí? Ja que a l'estiu, quan arriba el bon temps, no tenim cap espai al pati petit on doni l'ombra i servirà perquè puguin estar dins jugant. A mi m'ha agradat molt perquè així reciclem i li dem un bon ús als petits. Em sembla molt bé perquè reciclem un material que contamina molt per fer algo divertit. Aquesta idea és molt bona i col·lectiva i jo crec que ens ho mereixem perquè així aprenem a reciclar i després aquests materials ho reutilitzem i crec que és divertit.